La Rambla del Poblenou arribarà al mar d'aquí a 6 mesos. Serà el moment en què s'enllestirà la reforma que tot just ha començat del tram final del passeig al que va del carrer del Taulat fins al passeig de Calvell. Aquest projecte es va acabar de definir el darrer mes de maig després d'un any i mig de treball conjunt entre veïns i Ajuntament. Com a Fem Rambla estem contents que les obres comencin perquè realment és el que la gent esperava. La gent volia que es fessin les obres. La gent volia que es fessin les obres en tot el tram, des del Taulat fins al passeig Calvell, que és el que vam aconseguir gràcies a la pressió veïnal. I també és cert que el projecte recull bona part dels criteris que la ciutadania va dir en el procés participatiu que vam engegar des del moviment associatiu i des de la gent. Tindrà un passeig central que passarà a ser de 9,6 metres d'amplada, fet amb un conglomerat polit de color gris. Els plàtans que hi havia fins ara se substituiran per aurons argentats. També es crearà un carril diferenciat que tindran les bicicletes per creuar el passeig de Calvell fins al parc del Poblenou. L'esquema de Rambla del Poblenou, doncs el fem arribar fins al passeig Calvell. Ara tu quan arribaves a la Rambla doncs tenies un passeig central que no tenia l'amplada necessària, no tenia l'amplada que té la resta de la Rambla i a més que el que era el tros de vehicles, doncs també les aceres, tot això no estava adaptat. Aquest projecte suposarà una inversió d'1.261.000 euros i culminarà la renovació de la fesomia de la part antiga de la Rambla, l'acabada al carrer de Pere IV al passeig de Calvell.